Hola, bon dia. Mira, doncs soc el Dani, soc el secretari del Comitè d'Empresa de Transports Generals d'Olesa i bé, portem 3 anys intentant negociar amb l'empresa algunes millores i algunes deficiències que creiem que no estan complint del conveni de la normativa vigent i estem en un punt d'estancament, que l'empresa no fa cas al que estem reclamant i l'única eina que tenim per aconseguir aquestes coses és parar l'activitat. No la podem parar totalment perquè estem oferint un servei essencial a la població i hem de complir uns serveis mínims. Aquí estem els companys que en aquest moment tenim serveis exclosos dels mínims o que estem treballant en torn de tarda i aquí volem fer visible a la direcció de l'empresa que no estem d'acord amb moltes coses de les que estan passant a Transports Generals. Moltes afecten directament a la qualitat del servei, com ara els descansos dels conductors. Tenim moltes línies que no estan complint les pauses i descansos del personal conductor. El personal de taller està en unes condicions lamentables, no se'ls respecten ni els descansos diaris ni els descansos setmanals. I, esclar, això va en detriment de l'estat de la flota i afecta directament en la qualitat del servei i en la seguretat, en molts casos també dels vehicles que estan en servei. No estem cobrant tots els conceptes que preveu el conveni, com ara les hores de presència, que l'empresa ni les compta ni les abona, no ens està abonant tot el temps que estem treballant, és una de les altres coses que estem reclamant. El personal ha assumit unes tasques de manteniment i revisió dels vehicles a l'inici i al final de la jornada, que aquestes tasques ens demanen un temps i l'empresa no ens està computant tot aquest temps. Aquestes són algunes de les reivindicacions que tenim i bé, les 2 reunions que hem fet a conciliació a la Generalitat no han donat fruits i per això estem aquí, perquè creiem que s'ha de fer alguna cosa per millorar tant la situació dels treballadors com la qualitat del servei. Vam veure un esforç, un detall insuficient encara amb el personal de taller, però encara no tenen garantit ni el descans setmanal ni que se'ls abonin totes les hores que treballen, és a dir, no podíem acceptar aquest pacte, i és un pacte que afecta a 4 persones de l'empresa. Pel gruix de la plantilla, els 70-75 conductores i conductors que som, de moment no tenim cap oferta darrere del que reclamem. Nos comentabais antes que tenéis previsto hacer más manifestaciones, ¿no? Sí. Cada setmana hi haurà una concentració. Dimarts vinent tenim previst fer-la a l'estació d'autobusos de Terrassa, perquè allà entren i surten molts cotxes de l'empresa. I les jornades de vaga previstes són avui i a partir del mes de novembre seran cada dimarts i cada dijous. I tenim l'esperança de no arribar al mes de desembre i haver pogut parlar i aconseguir alguna cosa amb l'empresa, perquè a partir de desembre ja serien cada dilluns, dimecres i divendres. En les franges horàries sempre de 12 a 4 del migdia i de 8 a 10 del vespre. Mira, jo soc Pere, soc d'aquí d'Olesa i, en fi, porto aquí treballant a l'empresa 25 anys i ara últimament, els últims anys, ens hem vist que els nostres drets ens hem vist reduïts i l'empresa últimament no està pagant el conveni, no està complint amb el conveni, amb torns molt raros, molt llargs, no tenim possibilitat de conciliar la vida familiar amb el treball, i en fi, un seguit de coses que ens han portat al final, després de molt temps, de no haver cap negociació real amb l'empresa, a convocar aquests dies d'aturades parcials. ¿Y cómo estás viviendo la manifestación durante el día de hoy? Bueno, y la otra manifestación y demás. ¿Estás viendo que está surtiendo algún efecto y demás? Bueno, sí, efecto de moment ningú. L'empresa no ens ha trucat ni ens ha fet cap moviment per parlar amb nosaltres. El que sí que hem pogut copsar que la plantilla està molt unida, les vagues, les aturades parcials aquestes que estem fent són un èxit i, en fi, això
Això és una gran cosa perquè ens dona més força per, doncs, si cal, continuar. Esperem que no, esperem que l'empresa ens truqui algun aerobatre per parlar i arribar a algun acord, però de mentrestant continuarem fent vaga. Bueno, l'empresa, el transport de viatgers per carretera, ja ho diuen inclús per mitjans de comunicació, que ha pujat molt als usuaris i això vol dir que sí, l'empresa té futur, no només la nostra, sinó totes. El que passa que la gestió, clar, és important que estigui ben gestionada i sobretot un bon tracte amb el treballador, que aquí no hi és.